Quan surts per fer el viatge cap a Ítaca, has de pregar que el camí sigui llarg, ple d'aventures, ple de coneixences. Has de pregar que el camí sigui llarg, que siguin moltes les matinades, que entraràs en un port que els teus ulls ignoraven i vagis a ciutats per prendre dels que saben. Hola, soc Maria Amparo i vaig entrevistar a David Cayuela i a Alberto Collado sobre el llibre que van llegir de l'Odissea. David Cayuela, quan vaig llegir l'Odissea? Va ser un treball del segon trimestre i la vaig llegir al Nadal. Què feies durant la lectura de l'Odissea? Què vas fer en acabar-la? Pues en primer vaig llegir tots els capítols, nada más llegir-los va fer un resum de cada un per a l'activitat de classe. Jo me'l vaig llegir, vam fer resums... Què és el que més et va agradar de la història, Maria Amparo? El que més me va agradar de la història va ser l'interès que va produir i sobre com era Grècia en aquells temps. A mi la història de les sirenes, quan van nugar a Ulisses al màstil del vaixell. Següent pregunta. Què és el que menys us va agradar de la història? Pues, en general, a mi me va agradar tot perquè era molt interessant i no hi havia res que no m'agradara. A mi el capítol del Sila i Caribdis em va agradar molt, la veritat. Com va sorgir la proposta a classe de fer un còmic o una oca de cada capítol de l'Odissea? Perquè al segon trimestre, primer, vàrem llegir un llibre narratiu i el projecte era fer una oca o còmic d'aquest llibre. El projecte el va proposar el professor i varen fer una oca cadascú i després varen llegir la classe tots junts. Va agradar molt. Què vas haver d'aprendre prèviament? Primer vàrem aprendre a fer els angles, els plans, amb un storyboard vàrem mirar la història, si farem l'oca o el còmic, etc. També van aprendre les bafarades, els globus, les onomatopeies. Quines pràctiques vau fer a classe abans de posar-vos a dissenyar el guió o l'storyboard? Vam fer sobretot cartutxos, onomatopeies, bafarades. Les línies cinètiques, els angles, les vistes i tot això. Com vas dissenyar el còmic o l'auca? Una vegada llegit el llibre i haver fet el resum, el professor ens va proposar si fer un còmic o una auca i el meu grup i jo vàrem elegir fer l'auca. Ens vàrem anar a la meva casa i vàrem començar a dissenyar els cartutxos, a fer les línies cinètiques, proposar de què anava a anar cada vinyeta i tal. En el meu grup vam fer així un bosset i vam dibuixar els quadres i tal, les vinyetes on anaven a anar els dibuixos. Va ser difícil resumir en un pòster el capítol? Pues al principi sí, perquè, per exemple, nosaltres que vàrem fer una auca, claro, teníem que resumir-lo en poques vinyetes i encara que rimava, però al final va ser un treball que va ser molt bé i va ser molt eficaç. El còmic va estar bé, després de fer l'storyboard va ser fàcil, tan sols hi havia que dibuixar. Què va fer cada company? Jo, per exemple, vaig fer les vinyetes i Pedro va fer el tema dels dibuixos, de les bafarades, jo vaig fer també els cartutxos, va ser una cosa variada entre els dos. I tu, Alberto? El meu company José Luis va fer l'storyboard i jo vaig dissenyar els dibuixos, les bafarades i tota la història. Què et va semblar l'activitat de l'auca o còmic?
Pues em va semblar molt interessant, hem après un poc més de la mitologia grega, hem après a fer una auca, com treballar-la, fer que rimen els versos, m'ha paregut un treball important. A mi me va agradar molt perquè va ser molt entretinguda. A mi m'agrada dibuixar i me'l vaig passar molt bé. I última pregunta, creus que vas aprendre alguna cosa? Pues sí, en general sí que he après el tema de fer un còmic o una auca, he après com tinc que fer les bafarades, les línies onomatopèdies, cartutxos, i el tema de la història també he après, he treballat més el tema de la mitologia grega, els viatges i Ulisses, i m'ha servit de molt. Jo he millorat el meu estil de dibuix, he après mitologia grega i això. Fins així l'entrevista. Ens despedim de segona. Adéu. Tinga sempre al cor la idea dita que has d'arribar i és el teu destí, però no forci gens la travessia, és preferible que duri molts anys, que siguis vell quan fundegis l'illa, ric de tot el que hauràs guanyat fent el camí, sense esperar que et doni més riquesa.